Anem a comparar més fraccions. Aleshores, anem a anomenar aquestes dues fraccions representades. Així tenim un quart i així tenim 3 quarts. Quin cercle té més part ombrejada? Aquest. Molt bé. Quina tira té més part ombrejada? 3 vuitens o 5 vuitens? Molt bé, 5 vuitens, per tant, és major. Quina serà més gran? 2 cinquens o 3 cinquens? Molt bé, 3 cinquens. Aquestes són molt fàcils perquè tenen el mateix denominador. Aleshores, sols hem de mirar el numerador, a veure quin és més gran. Aleshores, vinga, anem a fer esta. 2 setens o 3 setens? Molt bé. 3 setens és més gran. 5 vuitens o 3 vuitens? Molt bé, 5 vuitens. 4 novens o 6 novens? 6 novens, molt bé. 5 deuens o 4 deuens? Molt bé, 5. En aquestes, encara que vegem el denominador molt gran, hem de mirar el numerador. Aleshores, anem a mirar els numeradors i ho sabrem de seguida. El 3 és més gran que el 2, per tant, això és més gran. El 8 és més gran que el 5, per tant, és més gran. Ara anem a encerclar la fracció que és més gran. De l'exercici A, quina serà la més gran? On he de mirar? Denominadors són tots iguals, què vaig a mirar? Numeradors. Per tant, la fracció més gran serà la... Molt bé. En el B, denominadors són tots iguals, mirem els numeradors. Quina té el numerador més gran? Molt bé, la del 8. I en aquesta, la última, quina serà? Molt bé, 7 vuitens. De meravella. Anem a fer l'extra. Tots els denominadors són 100. Els numeradors, busquem el numerador més gran per a saber quina fracció és més gran. Quina serà? Molt bé, 81. Perfecte, seguim. Si ho mirem en la recta numèrica, què podem observar? Quina és més gran? Un cinquè o 3 cinquens? Per supost, 3 cinquens. Molt bé, seguim. En aquest exercici anem a encerclar els nombres més grans que 3 setens. Més grans que 3 setens seran 4 setens, 5 setens, 5 setens. Encercleu els nombres més petits de 4 novens. Aleshores, ara agafem i anem a encerclar. Els nombres més petits seran aquest i aquest. Molt bé, seguim. Ara hem d'encerclar quins nombres hem d'encerclar? Que es troben entre 3 vuitens i 7 vuitens. Anem a encerclar. Seria el 4 vuitens, 5 vuitens i 6 vuitens. Molt bé. Ara hem d'escriure fraccions que hi hagi entremig de les dues proposades. En la A, 3 novens, 5 novens, quina podem ficar? Molt bé, 4 novens. En la B, 4 setens, 6 setens. Quina estarà entremig? 5 setens. Molt bé. I en aquestes, mare meua, sí ja tenim un problema, però és molt fàcil. L'1 recordeu que seria, mira el denominador, 10 dividit de 10. És 1. Aleshores, entre 7 i el 10, quin podem ficar? Podem ficar 8 deuens o 9, podria ser. Ara el 0, entre el 0 i 3 vuitens, què podem ficar? 2 vuitens. Perfecte. Observem aquest dibuix i així tenim quina fracció representa la part més gran, un mig, un terç o un quart. Si jo mire bé, en el primer dibuix serà un mig el que representa. Aquest que serà un terç i aquest un quart. Si vos doneu compte, el més gran és un mig, després va un terç i després va un quart, de la mateixa representació, d'acord? Aleshores, un cinquè, que serà més gran o més xicotet? Més xicotet. I un vuitè, que serà més xicotet. Aleshores, si jo ordenara les fraccions, me quedaria de la següent manera. Un mig és més gran que un terç és més gran que un quart és més gran que un cinquè és més gran que un sisè i un sisè més que un setè i així podríem continuar. A partir de l'explicació podem dir que un terç, un cinquè, quin és més gran? Un terç és més gran que un cinquè. El denominador més xicotet és el més gran. Un vuitè o un cinquè? Perfecte, un cinquè. Un sisè o un quart?
Molt bé, un quart. I un mig o un cinquè? Un mig. I ara, en l'extra, penseu quin serà més gran. Perfecte, quedaria així. Molt bé, seguim. Ara anem a escriure una fracció que estiga entremig de les dos. Entre un terç i un cinquè podem ficar quin? Un quart. Entre un vuitè i un cinquè, quin podem ficar? Un sisè, per exemple. Entre un sisè i un quart, un cinquè. I entre un mig i un cinquè, doncs, un terç. I en l'extra, quin podem ficar? Què? Un 20, per exemple. Anomenem les fraccions. Aquesta seria 3 quarts, aquesta seria 3 vuitens. Quina és més gran? Per supost, 3 quarts és més gran que 3 vuitens. Recordeu que el denominador és més menut, per tant la fracció és més gran. I la part ombrejada és la mateixa, 3 parts. Què seria més gran? 3 vuitens o 3 cinquens? Molt bé, 3 cinquens seria més gran. 4 cinquens o 4 setens? Molt bé, 4 cinquens. Quina serà més gran, 6 novens o 6 setens? Seria la de 6 setens més gran. Quina fracció és més gran? Totes tenen el mateix numerador, denominador diferent. Al fixar-nos en el denominador hem d'observar que el més xicotet és la fracció més gran. D'acord? Aleshores, en la primera, mira el denominador, quin és el més xicotet? Perfecte, el 5. Esta serà la més gran. En la B, quin serà el més gran? Quina fracció és la més gran? Molt bé, aquesta, perquè el 9 és el més menut. I en l'última, en la C, quina serà la més gran? Perfecte, 3 quarts. Seguim. Ara anem a ficar en ordre aquestes fraccions, de més petit a més gran. D'acord? Pensem, quina serà la més petita? Molt bé, perquè té el denominador més gran. Ara quina anirà? Aquesta és més petita. Ara quina va? Quina és més gran? Ara tenim entre un cinquè o 3 cinquens. Quina creu que serà més petita? Molt bé, un cinquè, perquè té el numerador més xicotet. Ara continuem. Quina anirà? 3 cinquens. I ara quina anirà? 3 quarts. Ja ho tenim organitzat de més petit a més gran. Molt bé. Observem i així afinancem el que estem aprenent. Els denominadors, quan més gran, més xicotet és la fracció. Els numeradors, en canvi, indica que la part ombrejada és més gran. Per tant, entre un cinquè i 3 cinquens, aquesta és més gran. Per això l'hem ficat així. Anem a comparar 3 vuitens en 4 setens. Primer que tot mirem el denominador. 7, aquesta seria més gran. I també vull que comparem els numeradors. Aquest numerador és més gran i aquest menys. Quina serà més gran? Seria aquesta la més gran per dos motius. Perquè el denominador és més xicotet i el numerador més gran.